Sens dubte, els primers anys era una activitat molt minoritària, es van anar creant clubs, s'han anat creant escoles, ha anat pujant la gent, ha anat pujant el nivell. Potser hi havia parelles, efectivament hi havia parelles fa anys, però eren parelles amb baix nivell. Només cal veure avui el que hem vist amb aquesta competició, com ha pujat el nivell, com els júniors, els adults, els youth, i com no, fins i tot els sèniors. Per tant, és un esport integratiu, és un esport que es pot fer a qualsevol edat, i realment per nosaltres és una joia, és una satisfacció poder veure l'evolució en tots aquests anys. Bueno, a veure, ens ha anat bastant bé, la veritat. Ens hem emocionat molt quan hem quedat primers. La veritat és que això, al final, requereix molt d'esforç i la veritat és que molt bé, no? Sí, molt bé. Como siempre, el nivel de competición en Cataluña es muy alto y ha sido difícil contra nuestros rivales, pero estamos preparados para ello. Para poder tener grandes resultados requiere un gran esfuerzo de entrenos, no en el momento, sino viene de muy atrás, constancia y paciencia. Sí. Esfuerzo. Hay mucho trabajo detrás y después de una etapa tan difícil que hemos pasado todos, es un gran placer volver a la pista y competir contra grandes rivales. A mi llatins m'agrada perquè és més mogut i m'agrada més salseo i aquestes coses. I a mi m'agraden les dues perquè en estàndard has de ser disciplinat i calm i en llatins pots fer com el que tu vols. Ens agrada ballar junts estàndard i ho passem molt bé ballant-ho. Evidentment, amb els petits és on hi ha el futur del ball, és on se cimenten els coneixements, és on s'aprofundeix, és on s'agafa tècnica, és on s'agafa soltura d'estar amb la gent, als pavellons, a competir amb els jutges, perquè el ball és una activitat extraordinària que educa, que permet fer activitat física i que permet fer una gran vida social.